Benvinguts a la presentació del llibre de la Falla al Castell. En primer lloc, agrair la presència de l'alcaldessa, Neus Garrigues, de la regidora d'Educació i Promoció del Valencià, Susana Guillem, dels regidors de Joventut, Cultura Festiva, Josep Copoví, a tots i a totes els que han participat en aquest llibre, que han aportat contingut, com corregint textos, contactant amb els diversos col·laboradors i especialment aquells que han fet l'esforç d'acompanyar-nos esta vesprada així. Moltíssimes gràcies i també agrair la presència dels càrrecs fallers del 2020 i a tots els fallers, falleres, familiars i amics que heu decidit passar aquesta vesprada de diumenge amb nosaltres. Com sabeu, en quant als llibrets fallers, ens presentem a uns premis que atorga la Generalitat Valenciana per a la promoció i ús del valencià a l'àmbit festiu. Concretament, participarem en la categoria de Comunitat Valenciana, on se presenten els llibres de totes les falles de diverses poblacions de la comunitat. A banda d'aquest concurs, també hem presentat el llibret als Premis de Lletres Falleres en diverses categories. La primera d'elles és en el Premi Malva d'Alzira, a partir d'un poema satíric que ens ha escrit Pep Mondrià. També al Premi Climent Mata, on se valora el disseny i la maquetació de cada llibret. I al Premi Més Prolífic, on se valora la portada, la coherència amb el contingut i la crítica de la falla. Que la crítica que se fa a les falles que se posen al carrer ha d'estar en consonància d'allò que se tracta al llibre. I per últim, un premi Lletres Falleres que valoraria el llibret de forma completa. Si això dels premis és un al·licient i és un aspecte que t'impulsa a fer llibrets, lo verdaderament important és que creguem que fent un llibret se demostra que les falles també són protagonistes en activitats culturals i educatives, que és lo fonamental. S'està transmitint que una comissió fallera és molt més que una associació de caràcter festiu. És una comissió que adquireix un rol d'editora al crear i editar els seus propis llibres i, a més, també a partir de fer els llibrets estem ensenyant que els xiquets, els joves i els majors de la falla veuen que a la seva falla no sols hi ha festa de dia o de nit, a banda dels actes tradicionals de passar carrers i tot allò que comporta la setmana fallera, com bé saben, sinó que també la seva falla es convida a llegir diversos articles, es convida a escriure, es convida a tindre una oportunitat més on aprendre. I és realment això el més rellevant. A banda també, la llengua valenciana, que és un tret identitari de la nostra terra, de la nostra cultura, es protegeix parlant-la, es protegeix escrivint-la, es protegeix llegint-la i el participar fent els llibres fallers és una activitat més que contribueix a la defensa i a l'estima per la llengua valenciana. És per totes aquestes raons per les que la Junta de la Falla al Castell aposta per fer cada any un llibret millor i encara que sembla difícil, esperem contagiar l'entusiasme i animem a participar i anar sumant en aquest projecte de fer llibrets fallers. L'escenografia que hem preparat nosaltres està pensada per a que ens sentim còmodes, a gust i que tots siguem participatius. En la qual cosa ens agradaria que podem donar entre nosaltres dos, sinó que podeu participar en qualsevol moment, format-se un col·loqui i depenent quan vulgueu. En la llibertat hem de preguntar qualsevol llibre. Presentem la portada del llibre. El títol és Òbviament i aquesta imatge il·lustra perfectament que ens volem transmetre. Què vos suggerís? Com l'interpreteu? Què digueu vosaltres? Hay que participar. Una portada sorpresa.
estan comentant també, Però així estan comentant també la forma de cervell. La forma d'un cervell. Fulles, tenim fulles, aigua, la cel, no? l'autor és Guillermo Weber i ara ens farà com una mena d'explicació sobre què ha volgut transmetre. Hola a todos, mi nombre es Guillermo Verdejo y soy el ilustrador de la portada. Me han pedido que os cuente un poco qué significa, aunque quiero partir de la base que no quiero decirle a nadie lo que tiene que interpretar de la ilustración, que precisamente escogí que el formato fuera una ilustración porque cada uno puede interpretarla de una manera. No es una fotografía, que esto es lo que ves, es una ilustración que puedes interpretar de muchas formas. Dicho esto, sí que seguí unas pautas, una serie de inspiraciones y es lo que os quiero contar. Al principio yo trabajé partí de dos conceptos, ¿no? Teníamos por un lado cerebro y por otro lado el lema, ¿no? Abre tu mente, entonces tenemos mente por otra parte. Cerebro y mente para mí eran dos conceptos que estaban súper relacionados porque al fin y al cabo son contenido y continente. Y si os fijáis en la ilustración, esto está reflejado. Tenemos la parte derecha, el cerebro como tal, el cerebro visceral, el cerebro órgano, y por otro lado simplemente es la forma del cerebro. Intuyes que es un cerebro, en plan, haces el puzzle mental de que es el cerebro, pero porque está la parte derecha que te aporta esa información. El siguiente elemento de la ilustración es evidentemente la serpiente, ¿no? ¿Por qué una serpiente? ¿Qué tiene que ver una serpiente con un cerebro? ¿Cómo llegamos a esta parte? Vale. Yo no quería jugar con clichés, no quería caer en obviedades, no quería jugar con conceptos como abrir o cerradura o pensamiento, no quería llevarlo como por el camino fácil, ¿no? Quería hacer una ilustración más onírica, más abstracta. Aquí es cuando de pronto me acuerdo de la historia del pecado original, de Adán y Eva, porque, bueno, todos conocemos la historia, ¿no? En plan, Eva desobedece a Dios, traiciona a Dios, le dice que este fruto es el prohibido, que no puede cogerlo. En el Edén todo es perfecto, no tienen necesidad de ir a por el fruto y sin embargo lo hacen, ¿no? Y este es el pecado original que es la desobediencia. Este árbol del bien y el mal, realmente bien y el mal son apellidos, porque el nombre completo es el árbol del conocimiento del bien y el mal. Y yo dije, pues qué curioso, ¿no? Que sea el árbol del conocimiento. Es una historia en la que se unen como muchos conceptos que nunca están como bien explicados, ¿no? Cómo funcionan, porque el acto en sí de coger la manzana tampoco es un acto maligno, es un acto maléfico, no hay ninguna maldad detrás de Eva, ¿no? Entonces, ¿por qué está ahí Satanás en forma de serpiente tentándola? Y claro, si te pones a pensarlo, en verdad, el pecado original es el libre albedrío. Es el ser humano que lo tiene todo tiene todo en el Edén, todo es perfecto y sin embargo le prohíben algo y va por ello, ¿no? Que este digamos, como es la magia del ser humano, es lo que nos hace ser humanos, que pensamos por nosotros mismos, que todo puede ser perfecto y aún así decidimos ir en otra dirección totalmente distinta. Y si en latín, además, es una historia curiosa, ¿no? Que es que en latín hay gente que no se pone de acuerdo si el árbol del bien y el mal es un manzano, porque manzana en latín es malum. Y malum también se puede, en plan, también significa malo, mal. Entonces hay mucha gente que no está de acuerdo en que el árbol, de hecho, fue un manzano, que el fruto podría ser cualquier cosa. Y aquí es cuando a mí se me enciende la bombilla y digo, joder, pues si es el árbol del conocimiento y el fruto no necesariamente es una manzana, el fruto perfectamente podría ser un cerebro. Y esto es lo que intenté plasmar en la portada, ¿no? Que el gran regalo, ¿no? El gran pecado del ser humano es el libre albedrío, es el pensamiento, es tenerlo todo, es poder pensarlo, tomar, que no somos ni buenos ni malos, que hay actos de bondad en los que pecamos de egoístas y hay actos de maldad en los que hay una chispa de bondad, ¿no? Que es lo único del ser humano, que no somos perfectos. Y también por esto la inclusión de las plantas en la portada, ¿no? De las ramitas, las hojas, la serpiente rodeada por hojas, esta especie de Edén, ¿no? Que representa pues, un poco al fin y al cabo este concepto. El
digamos que quería plasmar eso, que el dualismo no existe, no quería una visión maniqueísta de... No siempre se dice, por ejemplo, que hay un cerebro, que hay un hemisferio que es el creativo y otro hemisferio racional, y sin embargo, basta ver que hay obras de arte en plan hechas a partir de la razón, ¿no? En plan que hay una ciencia exacta detrás de esa obra de arte, y al revés, que hay ciencias que son que pueden construir perfectamente algo súper artístico. Y esta es la visión que quería plasmar un poquito. Una visión más abstracta del concepto de la mente, y del cerebro y de la inteligencia humana. Así que bueno, dicho esto, muchísimas gracias por haberme dejado poner mi granito de arena en esta ilustración, y nada, que espero que os haya gustado mucho. Espero no haberme extendido mucho ni haberos aburrido. Muchas gracias a todos. Donarem pas ara al contingut introductori del llibret, el pròleg que està fet per Nata Soler i per Montllà també ha fet un article i un poema. Ara m'acompanyaran els dos i explicaran un poc què s'han inspirat o com ha sigut la idea. Hola a tots. El pròleg està inspirat en un fragment del llibre de Miguel Ruiz anomenat Los Cuatro Acuerdos. El fragment, en resum, tracta de fer-nos veure com des del nostre naixement l'essència pròpia de cadascú va ser modificada durant el procés de domesticació. Ens passem aquest procés intentant complaure especialment a les persones que estimem o a les persones que ens estimen, per tal de ser acceptats o per tal de ser volguts. Creem una imatge de perfecció de nosaltres mateixos que no és real, una imatge que no encaixem amb ella moltes vegades, arribant a sentir-nos frustrats. El resultat és un sentiment de falta d'autenticitat i una necessitat d'utilitzar màscares socials. Està en tots nosaltres la capacitat de prendre les nostres pròpies decisions, d'elegir qui volem ser, en què creure, en qui creure. Per tant, podem obrir la ment. Si decidim obrir la ment a través del coneixement d'altres cultures, si obrim la ment amb una educació basada en l'atenció plena en un mateix, des de l'interior cap a l'exterior, ens serà molt més fàcil recuperar l'essència pròpia, domesticada i modificada per la societat que ens envolta, i trobar-nos a nosaltres mateixos, per donar-nos permís per ser allò que hem vingut a ser, sense prejudicis de cap tipus, simplement sigues tu. Gràcies. Molt bé. Bé, jo abans de començar voldria escriure sense donar-vos les gràcies a la comissió per donar-me l'oportunitat de tornar a participar amb vosaltres. I això, gràcies. Bé, el tema que us he oferit a fallar és un tema d'allò més excel·lent. A mi sempre m'ha agradat buscar les metàfores per fer comparacions i tal. I la primera que m'ha vingut és que és un costum en els pobles que per així voltant, quan venen les festes, hi ha la progressió de la Mare de Déu, obrim les portes de casa de pare i pare, i ens anem totes les llums i pensem en el balcó el cobertor més bonic que ens deixa a la casa. És un símbol. Ho fem perquè ens agrada mostrar allò de bo que tenim dins. I ho fem quan ens sentim poble, els dies de festa. També obrim quan ens sentim solidaris. Però bueno, que aquestes portes que s'obren no són les mateixes, però això no és la història. En l'article que us he escrit, tracta de descriure el que representa per a mi obrir la ment. Parla de lo positiu i de lo reconfortant que és, no sé, de l'obrir-se als demés, però també parla de dir que comporta moltes vegades obrir la ment a certes coses que cal anar en compte. És un tema que no l'hem pogut tractar
molt en l'article de l'espai, perquè clar, mana l'espai del llibre i no podem discutir molts. Però d'alguna manera el que sí que t'ha de dir és que a vegades és molt complicat distingir quan i on podem obrir-nos o tancar-nos. És una evidència. L'índex de vida que hem marcat marca les pautes i la mateixa eina que facilita que ens obrim a tots no facilita que ens tanquem, facilita que la gent s'allitge dins de la multitud. Però bueno, és davant, és el primer que s'ha marcat i si tret no ho diguem de perdre perquè si hi ha que cosa. Bé, jo no sé si portar-vos la idea de que us explicarem molt, si volíeu que llegiera la poesia, que no sé, si voleu, jo he tancat l'article emulant al poeta romà Decimo Julio, si no ho vist, no ho sé. Sí, Decimo Julio, bueno, sí, Juvenal, aquell que va dir mente sana, corpore sano. És una realitat, me arranco una casa. Bueno, pues yo fent un poquet de... perquè a mi sempre m'ha agradat tratar de coses que un poquet d'ironia, me sé compañer, i la vida la contemple moltes vegades de la filosofia de la manera, ja que sempre tindre la ment crítica i buscar sempre la part positiva de les coses. Jo, en l'article que he ficat allà acabe en una poesia en què faig una reflexió fent una cosa molt perillosa, encara que la gent no lo diu, se diga, i és mirar-se a l'espírit. Mirar-se a l'espírit un risc molt gran. Perquè a vegades quan diu coses, jo no us agradaria que ho podem dir, però què faré? Bé, pues diu així, estic mirant-me a l'espírit, com cada matí de cada dia, mig segallós i endormiscat, pensant en la dutxa i en l'esclavitat. Contemple la imatge que contempla. Vaja, quina vaja? M'envaeix una sensació estranya. Sembla que em mira un desconegut. Em mira la boca, em mira els llavis i els ulls. Però si sóc jo, no hi ha cap dubte. Me n'adono de la fatiga que tinc així a l'altura de la massa. Tinc al meu davant la imatge que la gent veu de mi. Així de clara. Quin desencant. La punyetera realitat deixa aquest encant, ens obre els ulls i ens fa reflexionar sobre aquest ego que estimem tant. Sempre he cregut tindre un cos esvelt i formós. Pot ser que siga fora, però ara em contemplo a mi ser paràsit i feliç. Tant se va. Una traslladeta i trobe control. Ixe no soc jo. És la meva aparença. Ja! Quina estúpida conclusió. Passa comparació l'aparença i el jo. N'ha que de collons. En consol a pensar que no és a mi a qui veuen, sinó al meu embolcall. Els estic enganyant. Poden veure el meu exterior i poden admirar-lo i criticar-lo, tant se val, però el meu jo està protegit en un bon amagatall. Torna a mirar-me a l'espírit, vaja, millor ara que abans. La pell tesa i els cabells mullats han fet que retorni el jo presumit. De ben nou, benvinguda la vanitat. Em torna a mirar i torna a pensar. Les reflexions em fan dubtar. No seré jo qui s'està enganyant. Vaja, de bon matí, quina manera de pensar. Però bé, ho deixo per un altre moment. Estic escoltant les notícies en un sofrit transistor, que encara funciona després de trasbats. Són les 7:15. Collons, si se va tant, si encara me tinc afeitant. Gràcies per escoltar-me. Moltíssimes gràcies, la gràcia de Pep per la seva aportació. A l'inici del llibret tenim una il·lustració que recull quin és l'objectiu d'aquest llibret i quins són els pilars fonamentals que estructuren el contingut del llibret. Si veiem la imatge on tenim diferents capes, veurem que la primera d'elles, el primer que hem de fer per obrir la ment és acabar amb els prejudicis, és acabar amb els estereotips, és no ficar etiquetes, és llevar-se d'aquestes idees preconcebudes sobre les altres persones o
I per això, aquest seria com que el primer embolcall que trobem a la ment. Després, hem dedicat una secció a lo que és l'educació, perquè realment l'educació és una ferramenta essencial per ser més tolerant, per no fer aquests judicis fàcils, per aconseguir formar-nos com a persones que respectem els demés, i aquest seria un dels puntals del llibret. Després, un altre pilar important està dedicat a explorar o descobrir a través de la reflexió sobre un mateix, a través del coneixement també, i també a partir de viatjar, que ens permet llevar barreres mentals i obrir-nos, obrir la ment, en definitiva. I finalment, l'última secció estaria dedicada a alguns articles que parlen sobre obrir la ment a l'àmbit de les falles, i ja vindria com que tot el contingut o la vessant més fallera en aquest sentit. Dins del bloc de prejudicis i estereotips, n'hi ha que tenir en compte que és una barreja que hem de llevar del cap, d'obrir la ment, i així tenim un ventall d'articles que cadascú correspon o bé a política, o a educació, o llengua, i anem a donar pas als col·laboradors, alguns que estan ací. Sandra Capcir, Laura Benedó, Emili Mascó i Vicent Alemany. Teniu? Sí, l'acompanyem. Comencem per Vicent Alemany, que ha fet un article sobre els prejudicis de la política. Què ha concluït en aquest article? La meva idea d'aquest escrit era intentar retransmetre que tots sabem que la política avui en dia eclipsa la nostra vida, eclipsa o condiciona cada moment del nostre dia a dia, i tot ho aixequem a la política. Cada problema que tenim, la causa és la política. I la meva idea era que ens ajudàrem un poc a pensar que tal volta la causa no és la política. I segur que no em cregueu si vos dic que la política és bonica. La política va ser creada per tal de fixar una mínima base de convivència entre les persones. Aleshores, no podem deixar que ens condicione tot el nostre dia a dia, perquè jo entenc que la política avui està molt viciada i que ens costa tindre fe en ella. Però el que intento reflexar en aquest escrit és que hi ha coses que són molt més importants, en l'aspecte de que en un dinar familiar, per exemple, hi ha coses molt més rellevants o preguntes, un simple com estàs, un simple com et va la feina, i no tindre que estar sempre entre guerres, diguem, per dir-ho d'alguna manera, en xats familiars. Hi ha una frase que escric, que és que avui en dia la política fa a les persones i no són les persones les que fan la política. I crec que és un error, perquè que la política ens faci a nosaltres és quan realment nosaltres ens determinem per la política que ens volen vendre i no per la que nosaltres realment creuríem. Entonces, aleshores, si li peguem la volta i som nosaltres els que la fem, els que la creem, crec que ens ajudaria a tindre o a recuperar un poc la fe en ella, en la política, i veure que realment és una ciència que ens ajudaria a conviure i a millorar el dia a dia i la vida de moltes persones.
autors que han estat en camps de concentració. Mitjançant els seus llibres, el que ha volgut és acabar amb els prejudicis i fer veure que el perill està en contra d'aquestes persones. Després, Carlos Marucci se centra també en els prejudicis sexuals, parlant de casos d'homofòbia, i després, ara sí, Emili Gascó ha fet se centra en els prejudicis lingüístics i la rellevància que ha tingut davant de l'educació. Quins beneficis es pot aportar obligatament cap a una llengua o el simple de conèixer-la? La pregunta és forta, però intentaré respondre. Primer volia dir-li a la Falla, a Cristina, que ja m'ha publicat un parell de coses, poc a poc vam publicar-me, però això sempre va més agraït. I després la gran sorpresa que vaig tindre en el títol, quan em va dir obrir-lament, dic que una Falla es planteja obrir-lament, això és un avanç ja molt gran, un avanç molt gran. Culturalment, sobretot, és un avanç impressionant. I després ja, quan d'entrar i és l'escenari, jo estic acostumat a participar en taules rodones i normalment hi ha una formalitat que no resta. Això és una informalitat agradable i pròxima a qui ens escolta i als que estem parlant. Absolutament diferent. La qual cosa identificava també la Falla amb una nova manera de fer Falla. Si damunt s'obria la ment, això ja era l'esplendor de que les coses estan canviant i estan canviant. Jo crec que bé. Ja no me'n recordo de la pregunta, però és igual. Obrir la ment en general per a mi és obrir una finestra a un univers que ens envolta, però que a més és un univers no solament que l'obrim per a nosaltres, sinó que nosaltres també xuplem d'aquest univers. I aquesta finestra tan immensa és absolutament inabastable. És per això que quan vaig veure el títol d'Obrir la ment vaig pensar que la Falla està universalment ja desplegada a una altra manera de veure la festa. De moment, les Falles, al meu entendre, durant molt de temps, han sigut una festa un poc més folcloritzada. I actualment la Falla comença a prendre un altre caràcter. Jo he col·laborat anomenat tant de la Falla de Malves, dos grans m'han llogat també per fer un article, i jo veia que aquest caràcter de la Falla de Malves no era una cosa normal dins de les Falles. I ara veig que la Pobla s'ho molt content, perquè la Pobla veig que també hi ha una Falla que comença a obrir la ment a anar més enllà del folclorisme de la Falla, a anar un poc més enllà i transmetre el sentit de la Falla, el sentit de la festa, el sentit de la diversió, el sentit d'agrupar una gent, perquè jo veig que les Falles és una agrupació de gent que obri la ment a la festa, i això és molt important, que obri la ment a la festa. Estic arrojant massa, però igual, ara intentaré anar a la pregunta. Quan me vau presentar la proposta, vaig pensar, com digué Cristina, crec que ja parlo de llengua i tal. És la meva professió, però ara ja no. Ara jo puc partir la professió més de Cristina, estic en el món de l'art i això és una altra vessant molt interessant. Però obrir la ment a les llengües suposa obrir la ment a la comunicació. I la comunicació és fonamental en tots els aspectes de la vida. És a dir, intentar comunicar i aquesta comunicació poder transmetre-la a tots els que tinguem al voltant, això és un paper fonamental en la vida de la societat. Sense comunicació no hi ha possibilitat de trencar barreres que ens conduïssin cap a una vida més feliç, cap a una vida, sobretot, amb més llibertat. Aleshores, obrir la ment a les llengües, en el nostre cas, parteix un poc fonamental per a mi, almenys per a mi, i crec que per als estudiosos de les llengües, i és que s'ha de partir de la llengua pròpia d'una societat. I la llengua pròpia d'una societat és la nostra, el valencià. El valencià és la nostra llengua, a partir de la qual podem obrir-nos a totes les llengües, no només a una altra llengua, no, a totes les llengües. El que no pot haver entre llengües és guerres, i el que no es pot fer és polititzar la llengua. La politització de la llengua, la lluita política per la llengua, això és un amnicidi cultural, absolutament. És per això que obrir la ment a les llengües suposa que totes les llengües juguen el paper que volíem donar-nos nosaltres, però sobretot partint de la nostra.
A partir d'ahir, quan estem parlant, per exemple, de programes d'ensenyament plurilingües, són programes que, basant-se en la nostra llengua, podem accedir a qualsevol altra llengua. I està demostrat. És a dir, l'educació i l'ensenyament de llengües de més excel·lència en aquest país, al País Valencià, al nostre país, és aquelles que partixen de l'ensenyament plurilingüe i l'ensenyament del valencià en la nostra llengua. I tots aquests beneficis ens porten. I ja està. Sí, m'enrollarem. Gràcies. Laura Benetó ha fet a través de la fotografia una crítica a totes aquelles etiquetes que ens fan a les dones sobre el maltractament, l'assetjament. De la mateixa manera podem veure que és ella la que fa ella mateixa les fotografies i també les produeix. Quina idea vas tindre per a fer aquestes fotografies? Un poc va ser simplement encendre la tele. O sea, tu encenes la tele i sempre hi ha notícies de dones que han sigut maltractades, que les han matat, que les han acosat, sempre. O sea, tots els dies hi ha alguna notícia sobre el tema. I dius que no impacta. I més si quan deixes al carrer sense sentir que no entén el tema del feminisme, que això ja està passat de moda, que ja tinguem igualtat, i no és veritat. Entonces, un cop vaig intentar, mitjançant el que sentia les notícies d'una dona que l'han trobat trossetjada en un congelador, una altra que l'han ficat en una bolsa al cap, coses així, intentar plasmar-ho en fotografies que foren el més impactants possible, perquè crec que és una de les millors formes de conscienciar algo que visualment t'impacte i et faig reflexionar. I ho he acompanyat en xicotets textos per il·lustrar un poc la foto i ja està. I per últim, Sandra Capcit, que ha publicat un llibre des de Bromera titulat Dones valencianes que han fet història, i ara ens explicarà un poc la síntesi del llibre. En primer lloc volia donar les gràcies perquè em passa un poc com a Mili, no? Quan vaig rebre la proposta de participar en un llibret de falles que volia obrir la ment, el primer que vaig pensar és això què és, no? Què fem, no? Parlant de feminisme en un llibre de falles. Crec que és fantàstic, enhorabona per la iniciativa, perquè en un moment polític en el que ens volen fer callar, en el que volen esborrar el moviment feminista, crec que és imprescindible que des de tots els àmbits, també des del festiu, també des de les falles, espertem, la lluita ha de ser més intensa que mai i ha de ser imparable. Aleshores, agrair-vos moltíssim, en nom de Maria i meu, que hàgiu pensat en deixar un espai, i ja veig que compartisc amb un treball fantàstic, per a parlar de dones, per a parlar de feminisme i per a fer visible el treball i la trajectòria de persones que han fet coses destacadíssimes al llarg de la història. En el nostre llibre recollim dones des de l'època romana fins a l'actualitat, dones de diferents àmbits, perquè l'objectiu era molt clar. Encara que es diu dones valencianes que han fet història, més que un recorregut històric, el que Maria i jo buscàvem era un espill. Parlàvem al principi dels espills. Buscàvem un espill on elles, però també i sobretot ells, perquè este no és un llibre per a dones, és un llibre també per a ells, un espill on mirar-se, on trobar referents, on trobar aviadores, futbolistes, escriptores, científiques que havien estat esborrades de la història. Maria i jo treballem les dues a Bromera i estàvem assistint de primera mà a aquesta eclosió del moviment feminista i bé, com sabeu, les lletres, la literatura sempre recull tot allò que ens inquieta a la societat. I assistíem a una publicació constant de llibres, d'articles, enciclopèdies que recollien la història de dones fantàstiques, excepcionals.
però sempre pensàvem, ostres, i les nostres filles, perquè les dues tenen filles, estos referents estan molt bé, però se'ns queden una miqueta lluny. Que no hi ha referents valencians? Que les dones valencianes no han estat? Teníem molt a prop a Ana López Navajas, que ha fet un gran treball d'investigació, de recuperació de referents femenins, i simplement ens vam llançar això en la idea no tant de fer un recorregut històric, sinó de buscar dones de diferents perfils i també donàvem cert protagonisme a dones vinculades al món faller. És un món que desconec, però em va sorprendre moltíssim el tema dels tallers fallers, que jo no ho sabia, perquè tradicionalment havien d'estar a nom d'un home. Les dones no podien tindre titularitat d'un taller faller, quan en realitat en els tallers fallers el gros del col·lectiu són dones les que estan allà. I en aquest sentit, per exemple, vam incloure a Imma Ibáñez, és una tallerista fallera de Burjassot, és la primera valenciana que va trencar aquest sostre de vidre i, bé, després d'una lluita de papers va aconseguir ser la primera valenciana en ser titular artista fallera. El llibre recull això, dones que han fet aquest tipus de coses, que han trencat sostres de vidre en clau valenciana, que han fet coses importantíssimes i que volem que estiguin ahí a primera fila, i de veritat estem encantadíssimes que des de les falles es pense també en aquest tipus de projecte que dona espai i veu, així que enhorabona i és plaer coincidir també amb tant de col·laboradors. Moltes gràcies i gràcies per col·laborar. El següent bloc temàtic al llibre està centrat a l'educació. L'educació, que com dèiem, és l'eina fonamental per anar a obrir la ment. I en aquest bloc temàtic comptem amb la col·laboració d'una xiqueta de 9 anys que es dona una lliçó a tots els adults. Ella avui ve acompanyada de sa mare, sinó que demanem que ens acompanyi Maria Caldés i Laura Capcil. Abans de centrar-nos en l'aportació de Maria, primer, en aquest bloc temàtic, el primer article que trobarem està escrit per Alicia Llombart. Ella és pediatra i explica breument com des del moment en què naixem ja comença un procés d'aprenentatge que va durar tota la vida. I de fet ella se centra en com van aprenent els bebès nounats durant el seu primer any de vida. Una volta passem a aquest article, arriba la part de Maria. Ella és una xiqueta de 9 anys que com deia, dona una lliçó moltes voltes als adults i ha creat un grup ecologista en Castelló, que s'anomena Castellbrota, però això és un projecte educatiu que du a terme la Fundació Arrels i Brots, i ella ara ens comentarà i ens contarà com va sorgir aquesta idea, aquesta iniciativa i què és Castellbrota. Castellbrota va sorgir d'un treball escolar que teníem que escollir a una dona. Jo vaig escollir a una primatòloga que es diu Jane Goodall i buscant informació sobre ella vaig veure el de Arrels i Brots i que consistia en grupets menuts a tot arreu del món fundats per xiquetes i xiquets que facin una acció per a millorar la vida dels animals, de les plantes i també la de les persones. Entonces, com jo ja estava un poc que no m'agradava el tema de que hi havia tants incendis de la indústria i tot, vaig veure això com una oportunitat per a fer alguna cosa per al planeta. I, Castellbrota tracta de fer recollides per als paratges naturals de fem, perquè hi ha molt de fem, i també el més important
de lo que està passant ara en el nostre món. De tot el plàstic que s'entira en un sol dia i que destrueix el nostre planeta. Com veieu, és un examen seguit ja en 9 anys i ella en la seva redacció que ha fet per a llibret, ella anima a que en els altres pobles veïns i en altres ciutats que també se vagin fundant aquests grups per a recollir la notícia i per cuidar al final el planeta que és el nostre hogar. Seguidament, seguint un poc en la línia aquesta de les accions ecologistes, tenim una aportació d'Israel Aguilar. Ell és membre de Fridays for Future, que és la ONG que funda, el moviment, per mi millor dir, el moviment que apareix a partir de Greta Thunberg. I ell parla realment de la importància de l'emergència climàtica i de com hi ha que tindre una educació ecologista per realment fer front a aquest problema. Seguidament tenim un altre article que és una autora que s'anomena Tamara García. Ella és mestra d'educació primària i va escriure un llibre i l'ha publicat que s'anomena El nou amic Bernat. És un llibre solidari. El 20% que se ven del llibre va dedicat a una fundació per a la investigació del càncer infantil i ella, a partir d'un cas d'ella que tenia a classe, un xiquet que li deien Bernat, que patia leucèmia, va fer aquest llibre per demostrar que la literatura és també una ferramenta per poder afrontar aquestes situacions, també per ensenyar una miqueta a educar en valors. I és una altra de les aportacions que tenim en aquesta secció d'educació. I la secció va clausurada per un article d'Andrea Vidal, que concretament se centra en els trastorns del llenguatge i en com afrontar-los, com educar per atendre a aquestes situacions. Això seria un poc el resum i la síntesi de tot aquest cop d'educació. I finalment agrair a Maria i a sa mare l'haver vingut i l'haver participat en aquest programa. El següent bloc o secció diu Explorar i ara ens acompanyaran Sonia Melver i Bruno i els xiquets Xavillanes. A banda de l'article que han fet ells, també han fet un altre article Ximo Estrelles, que és psicòleg i director de la clínica Cirques d'Algira, on parla de l'actitud de cada xiquet o de cada personatge que va allí. També, a partir d'una entrevista que li farem a Daniel Albero, s'ha escrit un article en el qual posa de renom la importància d'explorar els nostres límits, ja que ell és diabètic des dels 8 anys i això no li ha impedit anar en contra dels seus pensaments i un projecte personal molt important que ho ha dut endavant i ho ha fet. Ha participat ja 2 vegades en el Rally Dakar i el que vol tractar en aquesta entrevista que li van fer és que tot es pot aconseguir, que no hi ha barreres que afrontar. I ara ells són una família viatgera on conten les experiències dels seus viatges a la seva web anomenada El viatge dels elefants. Els preguntem als pares que recomaneu viatjar als xiquets i per què recomaneu. Bona vesprada. En primer lloc, com a filial d'un company, donar les gràcies a Falla Castell per donar-nos la possibilitat de participar avui així en aquest col·loqui. La veritat que va ser un poquet una xicoteta sorpresa perquè nosaltres estem ahí en el nostre blog, que va començar com un xicotet àlbum de fotos i de records per a guardar els llocs que fèiem amb Xavi i Àlex.
i a poc s'ha convertit en un hobby cada vegada més apassionant. La pregunta de per què recomanaria viatjar amb xiquets té una resposta molt senzilla. De fet, és el títol del llibre, és a dir, per què obrir la ment. Però, independentment d'això, aquesta resposta és més àmplia, és més simple que dir obrir la ment. Què és obrir la ment? Sònia i jo ja fa prou anys que viatgem, per plaer, per conèixer el món, cultures molt diferents, però després vingueren els diàlegs i clar, hi havia dues possibles postures, doncs, ens acomodem, ens quedem així, típic de la costa, Benidorm, etc. o seguim viatjant i vam decidir, òbviament, la segona, no? I ara el viatge s'ha convertit en part de l'educació dels nostres fills. Pensem, molts conegueu, segur que soc mestre, treballo així, igual es perd formació professional també i ara ja els nostres viatges s'han convertit un poc en un xicotet suplement de l'educació que exhibeixen dia a dia en el seu col·le. Per tant, el blog, a part d'anar encaminant un poc al que anem fet i donar consells a altres famílies viatgeres, també es mou entre xicotetes cosetes que preparem per a ells, perquè cada viatge és una nova aventura i per tant, com a anècdota us puc dir que ens és més fàcil, a mi personalment m'ha sigut més fàcil aguantar a l'Àlex durant 9 hores en l'avió anant a Cuba que els altres que va estar així. Per què? Perquè la predisposició a saber que va conèixer un lloc nou, un passaport viatger que es preparen sempre, podeu veure a la web, en el qual ells tenen que anar a través de reptes, un llibre que es preparen nous mitjans que van trobar-se, llocs que anem a veure, aventures que van a fer, es va estar supermotivats. A més, també tenim una xicoteta secció de contes i llegendes viatgeres, en les quals, prèviament, abans d'anar als jocs, investiguem un poquet i els contem alguna llegenda infantil o algun conte per a que ells després vagin buscant algun personatge o aquesta llegenda a la qual hem anat. I, en definitiva, cada vegada veiem que ens encanta més viatjar. Com a xicotet, l'anècdota, la setmana passada va ser l'aniversari d'Àlex i la veritat que els regals li donaven igual. Ens va demanar que la seva pròxima aventura volia ser anar al desert i viatjar damunt d'un dromedat. I com a xicoteta primícia us podem dir que d'ací poquet, en Pasqua, ens anirem a Marroc i farem un tour pel desert, anem totalment per lliure, i serem des de Marrakeix i com volia Àlex, doncs volem el desert. I realment, poc més que dir, simplement és apassionant. Sònia i jo pensem que la millor herència que es poden deixar ja són les vivències que anem fent dia a dia en els nostres viatges, perquè deixar les coses materials al final creiem que sí, que no val la pena, la veritat. Preferim deixar-los totes les vivències que anem fent dia a dia i com a família ens fa créixer el món i ens fa estar realment molt units. I poc més que contar-vos, simplement gràcies de nou a la Falla Castell per haver-nos convidat i ja està. Dins d'aquesta secció hi ha una secció infantil anomenada Quadern Aventurer, on podem tractar els xiquets cada vegada que van de viatge o fan alguna escapadeta, s'apunten allí els menjars, com han dit ells que ho tenen, ho han plasmat així també. Ara preguntem als xiquets quin ha sigut l'últim viatge que heu fet? A Cuba. Bé. Peix.
Dins d'aquesta secció també hi ha un apartat on eixen els xicotets de la falla, xicotets exploradors, que són els protagonistes d'aquesta secció i que en cada imatge hi ha una cita d'un llibre i és de veritat molt bonic. Finalment, donar les gràcies a la família viatgera, a Bruno, a Sònia, a ells i a Xavi. Seguirem llegint el seu blog i estarem atents a veure cada aventura que diuen, que ens ho van contar tot. Moltes gràcies. Quin és el viatge que més t'agrada de tots? L'última secció de contingut en el llibret ja l'hem titulat Menzallera i així trobem dues aportacions que són obra d'Escada Mesot i Eduard Talens, que van acompanyar-nos ara. Ells, amb els seus articles, concretament, ens parlen de com obrir la ment en el món de les falles. Escada principalment fa rellevància de com una falla és oberta, dona cabuda a la diversitat i és un tret característic de les condicions falleres. I, concretament, volíem veure la seva opinió en quant a què se pot aprendre d'una falla, què ens pot aportar la falla. Bona vesprada a totes i a tots. En primer lloc, donar les gràcies a la Falla del Castell. Suposo que em portarà algun tiro d'orelles a la meva, però que estic molt a gust i de veritat que el procés amb Cristina ha sigut molt fàcil. A mi em passa un poc com a Emili en quant al format, estem acostumats a taules rodones, que al final no són rodones perquè són quadrades i la veritat és que este format és molt més proper i molt més amè. De les falles, vull dir, per a mi són una part important i crec que s'aprèn molt, no? Crec que la societat, i continuant amb el que ens comentava Emili, la societat sempre ha vist les falles des d'un punt de vista que ens molesten, ens tallen carrers, fan soroll, ens deixen dormir, però els i les que les vivim des de dins van molt més enllà i aportem molt més a la societat del que potser mateixos del que ens alteren puguem perjudicar. Jo he après molt, també és de veres que això de ser un punt inquiet i passar per tots els jocs de la falla cultís i adquireixes experiència, però em quedaria amb la cohesió, la unió i especialment la capacitat de sacrifici i esforç que hem après. I veig cares de que avui estem molt nodats i molt guapos, però el dia que toco muntar presentació és una presentació i el dia que toco pintar casal, hem passat per totes les fases d'un casal o d'elaboració d'una presentació o d'una disfressa per a la cabalgata. Crec que això que comentàvem a l'inici quan va sorgir tot això amb Frank i Cristina transcendeix molt més enllà de la falla. És algo que adquireixes en la falla però després acaba transcendint en les nostres vides, no? I aleshores crec que el que aprenem se suposa que o
eixa unió, eixa família fallera que tenim i eixe pesar del dia de l'any de que ja s'ha acabat, ja hasta que ens posem a fer presentació o a pensar en demanar cada dia són antes, ja s'ha acabat, no? És això. Edgar ens parla més de la falla entesa com allò que posem al carrer i fa una reflexió al voltant de com eren les falles abans, com hi ha algunes falles conceptuals ara i quin és l'objectiu d'aquestes falles, però ell, millor que ningú, ens pot explicar què ha tractat de dir-nos amb la seva proposta. Bona vesprada a mi. Gràcies primerament a la Castelló per deixar-me participar. I sembla que soc l'últim que li toca parlar i només puc dir una cosa, no per més quin nivell del casell, no? Perquè la veritat és que és un goig que estem en la seva llibretera, aplica també a els pobles, donant que les falles són el teixit associatiu més important que té València i deixem moltes voltes sense escap. En la línia del que parlava, és el que se m'acudia ara quan estava ahí sentat si el títol del llibret és Obrir la ment, és que la tenim tan clara. Vull dir, si realment les ments foren obertes com moltes voltes ens plantegen els llibres, diria trencar la ment. Partir d'aquesta premissa vol dir que efectivament sí sentim la necessitat moltes voltes la que aquest pas més enllà. Bé, per no demorar-me massa, la meva aportació que ha passat amb la falla, ja d'obrir la ment per tornar a l'origen. Bé, no sé, vostès saben com comença la festa de les falles. Les falles són una festivitat de caràcter popular primerament i que per a mi, penso que per a tots deurien ser un instrument social. La falla transmet uns valors, transmet uns ideals, però sobretot, i més important, la falla ha de clavar i d'intentar. La falla d'analitzar els problemes actuals de la societat, sempre en un context, és a dir, hem d'apartar, com s'ha comentat abans, aquesta folclorització de la festa, de què serveix estar parlant de l'any 2020? Tot això està molt bé, no? De què ens serveix muntar un cadafal i dir teòric al voltant de la barraca, les taronges, la manereta, la xaperudeta, vull dir, si rasquem un poc més enllà, per a què serveix la falla, no? I aquesta és un poc la idea que jo portava, no? És a dir, les falles són un instrument social que han de transmetre uns coneixements, però també han de tenir un judici de valors, han de criticar també els problemes de la societat actual. Per això moltes voltes, quan apliquem un carrer i trobem una falla que no és la falla d'ús, que es anomena falla conceptual moltes vegades, la sèrie d'estreles, això no és una falla. Per què? Perquè estem acostumats a venir d'un model establert des de les falles de Quilomàs, allà per 150-60, unes falles que primen l'estètica al portar el missatge que volen aportar. Si les falles no són capaces de despertar consciències, no són capaces de planejar debats, però sobretot d'incordiar sempre l'educació i el respecte, evidentment, per a què les volem. Vull dir, la falla naix com una expressió popular del poble i a vegades caminem cap al que un terme que curiosament va encunyar quan jo també parlo de llibre de la Malfalla, i parlàvem de neocampanisme. El neocampanisme està molt bé, per supost que han d'haver moltes vessants, no hi ha moltes opcions, però s'ha de convidar tot el món a fer una falla, clar. Però sí ser més transigents, si volem, a l'hora de plantejar quin model de falla volem, per a què volem muntar una falla al carrer. Per a voler alguna cosa bonica que també pot anar de la mà de la crítica o per a plantejar alguna cosa més com a societat. I això ha sigut la meva aportació. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a Esnova, a Edgar i també a
Francesc ara ens explicarà la falla gran, la infantil d'aquest any, i també ens acompanyarà Jesús, que farà una explicació sobre el llibret, el seu disseny i per què ha fet aquest any. Comença jo, Bona veritat, jo soc de tot això, però bueno, m'ha fet així, així que entrava. A veure, primer que tot m'agradaria, antes de descobrir el que són els projectes d'enguany, m'agradaria presentar-vos un poc, encara que ja conegueu a l'artista infantil Vicente Gomán, és membre de la nostra comissió i artista faller de la falla infantil. D'ell podríem dir que els seus començaments van ser en esta falla, 1994, i entra en el Cafè Casal en l'any 2003. Entra a fer falla en València en l'any 2003 i la veritat que hi ha anat molt bé. Va haver un any que va ser ja el seu any tot, que va fer doble, primer premi de categoria i primer premi d'Ingeni i Gràcia. I, bueno, pues sabeu com l'ha fet, no me'n recordo ja l'any de Porto i nosaltres, sí que d'ell destacaria a nivell artístic la seva cuidadosa manera de treballar. És una persona que li agrada fer falles pedagògiques, molt de consonància o nosaltres en ell, que ja no ho sé, que també ens agrada, i res. I, bueno, ara us expliquem. Estos anys vinguem fent les falles en consonància al llibret. En este cas, la falla infantil se diu El que veig a descobrir, i en elles començarem coneguent personatges famosos, alguns coneguts, altres per conèixer, sobretot per a xiquets. És que m'havien dit, perdó, és que m'havien dit que no podia dir vale. Ja apuntaré de tot això. Tinguem la Quintana de Rallegueres, tinguem també a la viabora més famosa, l'Amèlia, i una ruta de la seda, descobrirem una ruta de la seda, els exploradors, els primers exploradors del Pol Sud, i en Mary Poppins viatjarem, ho hem lligat per els viatges fantàstics. Després passarem a la falla gran, que són les explicacions que tindreu al llibre, i la falla gran també va en consonància a el que és el llibre. Es diu Bon viatge, no desvelem molt les escenes, sí que és veritat que, per exemple, enguany tinguem un artista nou a la falla gran, que és Ernesto Timas, és un xic de Xàtiva, que és jove, molt jove, però encara que sigui jove, la veritat és que té un potencial molt gran. És un xic que, de fet, ja ha debutat en la categoria de plata en falles de València, en la plaça Sant Vicent Periodista Tàtic, una plaça molt bona. I la veritat que avui tinguem el gust de poder-ho tindre. Com bé vegeu, tinguem la temàtica gira entorn un poc a Egipte, en un faraó com a cos central, en una composició un poquet triangulada, i les escenes van totes en consonància al llibre, en obrir la ment a viatjar, etc. No anem a explicar com és, perquè volem que li pegueu la volta, perquè tinguem la costum de a vegades no arribar a pegar la volta, perquè no dedicar-li temps al monument, que realment deuríem, com bé ha dit Intercan, les falles estan per això, per a fer crítica i perquè una falla bonica està molt bé, però al final no puguem perdre l'essència que és la crítica i la sàtira. I res, en aquest cas el disseny és de Manuel Rubio, abans no havia dit, era el disseny de Paco Caballona, també un jove il·lustrador valencià, i res, esperem que li pegueu la volta i que us agradi. Moltes gràcies.
sobre el disseny, la maquetació del llibre en mà, sí que ens plantejarem de, bueno, vinguem de l'any passat que tenim un estil molt marcat per lo que era la fotografia, ja que el tema de bon profit, la gastronomia, ens donava per això, inclús en plats, inclús en fotografies dels propis xefs, els que poden entrevistar, ens plantejarem cap a un moment el que teníem clar, perquè sí que l'estil i un poc el món està evolucionant cap a molts estils molt minimalistes, això és que ho teníem clar, volíem fer dissenys molt nets, però alhora que tindrem la potència suficient per a il·lustrar el que s'estava parlant en cada cas. Així que decidirem això, fer il·lustracions planes, crear de 2D, no molt de color, és a dir, gastar 2-3 tipus de color i sobretot donar-li aquesta força però sense llevar-li la capacitat de l'article que s'estava il·lustrant. Després també haureu vist que tinguem en cada article a modo de titular, tinguem també algunes frases molt potents que estan remarcades perquè quan vam veure els primers articles que ens arribaven veiem que si era necessari buscar-li una imatge que il·lustrara el que es comentava o si el text en si tenia la suficient força. Per exemple, tenia la frase de cada dona és una estrella en què cada xiquet i xiqueta mirar-se, era una frase que llegida tenia suficientment força per il·lustrar el propi article. Entonces, decidirem destacar aquesta part i no ficar-nos, simplement donar-li la força al text i donar-li la importància que realment té i al final era un poc el que es volia il·lustrar. I això ho afegirem, ho complementarem amb la portada que hem vist abans, que ha sigut feta a mà, en aquarel·les, i res més simplement esperem que us agrade i un poc que explique i il·lustre que realment és obrir la ment i simplement ens centrem i donem la importància als articles perquè al final és un poc el pas que creiem, cada pas que necessitem per a que realment obrir la ment siga una realitat i ja no tinguem que obrir la ment i simplement siga la nostra ment. Així que anem a donar-li els seus llibrets a Pep Mondrial, a Gràcia Soler, a Laura Benetó, a Emili Gascó, a José Lagomar, a Edgar Talent, a Esmava Mesós, a Sonia Beber y a Bruno, a Alex y Xavi, a Sandra Capsi y a María Carles. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres perquè realment sou els que doneu el nivell i heu fet la gran aportació al nostre llibre. Gràcies. Entregarem ara al representant de l'equip de govern de l'Ajuntament, l'alcaldessa Neus Garrigues, regidora d'Educació i Promoció de Valencià Susana Bier i regidor de Joventut i Cultura Festiva Josep Comú. I per últim, farem l'entrega als nostres càrrecs fallers, madrina i president d'honor, Laura Oliver i Bernardo Borràs.
president per la Rosa. Finalment, el nostre president Pep ens farà la cloenda de la presentació del llibre. Bueno, bona vesprada a tots, que el senyor Alcaldessa, regidors, senyor Josep, moltes gràcies per acompanyar-nos. En nom de tota la comissió vull donar les gràcies en primer lloc als col·laboradors que heu participat en el llibre, que realment és espectacular. La veritat que ha sigut fantàstic la realització i els articles en si. I res més, voldria donar les gràcies particularment a la gent de llibret, perquè porta un moment de registre sense parar i realment l'any passat enguany voldríem que hi ha un vol molt gran. Felicitar-vos, donar-vos